Hola, bona tarda, sóc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto un book tag que quan el vaig veure vaig pensar que era per mi. En pantalla esteu veient els meus dos companys de vida, de feina, els dos bitxitos que sempre estan al meu costat, que la majoria de vosaltres els coneixeu en fotografies aquí a l'Instagram, són la Pusa i el Lord Byron. Aquest és el book tag del gat, el vaig veure a la compte de la gata lectora a YouTube. Us deixaré els enllaços a la seva compte d'Instagram i de YouTube i mireu el seu vídeo perquè val molt la pena. I bé, els que em coneixeu sabeu que adoro els gats. Us explico una miqueta la història dels meus. La Pusa és una gateta que vaig adoptar que ja tenia un any de vida, fa 6 anys, ell en té 7, fa 6 anys, és el 2014 aquesta casa. Era una gateta molt espantadissa, molt eixuta, no volia saber res amb ningú. Ens ha costat molt sociabilitzar-la i ara és una gata de sofà i falda. Vull dir, és genial el canvi que ha fet des que és a casa. I el Patufo, el Lord Byron, va arribar a casa el 2018. Feia pocs dies que ens havia abandonat un altre company de vida que havia tingut, el Pues, que havia estat 14 anys al meu costat. I la Pusa es trobava, clar, tants anys al costat d'ell, 5 anyets amb ell, es trobava molt sola, pobreta. I vam decidir portar-li un marrec. A Lord Byron va arribar a casa que tenia un meset de vida, el vaig criar jo, i aquí teniu el resultat. I bé, sense més, passem a barrejar gats i llibres. Evidentment, la primera pregunta és un llibre amb gats. I per mi un llibre amb gats, perquè és el gat per excel·lència, és la Coraline del Neil Gaiman. No us diré gran cosa perquè és un llibre del que s'ha fet pel·lícula, que quasi tothom ha vist, però que si no heu vist ni la pel·lícula ni heu llegit el llibre, no us el destriparé. Només us diré que la Coraline arriba a una casa nova, on troba una porta que traspassa i bé, en aquella porta passen coses. I una de les coses que passen és que es troba amb aquest gatet, val? Amb aquest gat negre, que passa a ser el seu company d'aventures. Aleshores, per mi, un gat de llibre és el gat de la Coraline, per la qual cosa, Coraline del Neil Gaiman. Si no heu vist ni la pel·lícula ni el llibre, m'és igual el què, però correu a fer-ho. Els gats poden dormir més de 14 hores diàries. Dono fe, els meus són verdaderes marmotes. Després a la nit s'activen, depèn quins, perquè els meus sí, s'activen una estoneta i juguen, val? Però dormen tota la nit a sobre el llit amb mi. Vull dir, són molt, molt, molt gandulats. I la segona premissa ens pregunta per un llibre avorrit. A veure, és el llibre que jo considero avorrit. Això no vol dir que hagi de ser avorrit per tothom, però a mi em va avorrir. I a més va ser una decepció perquè és el pròxim funeral el tuyo, serà el tuyo, de l'Estela Chocarro, i és un llibre que jo vaig agafar moltes ganes, me l'havien recomanat molt, les crítiques el deixaven molt bé, però a mi se'm va fer molt pesat, molt avorrit, no em va agradar, però no és només que no m'agradés, sinó és que se'm va fer tediós, val? I aleshores, clar, per mi és una lectura avorrida, el vaig acabar per veure si la cosa millorava al final, sincerament no. I des del meu punt de vista és un llibre molt, molt, molt avorrit. Els gats són grans caçadors, això és evident. Aleshores, la tercera premissa, són caçadors, abans de passar a la tercera premissa, puntualitzem, però normalment juguen amb la seva presa, un cop l'han caçat i juguen. Aleshores, la tercera premissa ens diu un llibre com El gat i la rata. Aquí ens entraria qualsevol thriller, val? Però jo m'he decantat per aquest del Jordi Llobregat, El secreto de Besalio, perquè és un llibre que a mi em va apassionar. Barreja trama històrica amb novel·la negra, és d'una assassina en sèrie, apareixen diverses prostitutes mortes a la ciutat de Barcelona, i bé, jugar amb el gat i la rata entre l'assassí i la policia, sí, és veritat. Aleshores, ja dic, qualsevol thriller hi podria entrar, eh? Però a mi, perquè és un llibre que quan el vaig llegir em va cridar molt l'atenció, em va agradar molt, i el tinc molt present sempre, tot i que fa molts anys que el vaig llegir, en aquest cas us he portat El secreto de Besalio.
Tots hem sentit a dir el tòpic de que els gats tenen 7 vides, que sempre cauen de potes i que, bueno, que tenen això de 7 vides perquè viuen molt i per molt que els hi passi sempre es recuperen i segueixen endavant. En aquest cas, la quarta premissa ens diu un llibre de supervivència extrema. Per mi un llibre de supervivència extrema és El soterrani de la Sandrine Collette. És un llibre molt dur, molt dur, on el protagonista sobreviu a situacions molt extremes, moltíssim. No us en dic res perquè crec que és un llibre que val la pena llegir. Al final, com sempre, deixaré els enllaços a tots els llibres que tinc ressenyats. Aquest és un d'ells. Situació més extrema que la que viu el protagonista del soterrani, crec que no he llegit res. Res més dur, més punyent. I és una, o sigui, és una supervivència extrema. Jo diria que té més de 7 vides, pobre home. Molt recomanable, molt dur, això sí. És una lectura per fer pausada i fent pauses. El soterrani de la Sandrine Collette. No hi ha més relaxant que caronar un gat i que et ronronegi. És cert, són el millor antidepressiu, el millor relaxant, el millor de tot. Aleshores, la següent premissa, la cinquena, ens diu un llibre que et relaxi. A mi em relaxa qualsevol llibre que la seva lectura sigui plaent, val? Però sobretot em relaxa la poesia. En aquest cas us porto un llibre que encara tinc pendent de llegir, per vergonya meva, que és Paraules de mort, de l'Irene Solanic i la Georgina Armadas. És un recull de poesia negra, vale? Charles Manson, vull dir Alberto de Salvo, Jim Jones... Bé, no us puc dir gran cosa perquè no l'he llegit, però com que la poesia és algo que ens relaxa moltíssim i és un llibre que el tenia aquí davant dels meus nassos per veure si en decideixo llegir-lo, us presento Les paraules de mort de l'Irene Solanic. Els gats que tenen tres o més colors sempre, per qüestions de genètica, són femelles. Aleshores, la sisena premissa ens diu una autora preferida. Sempre m'heu sentit dir que Bronte és la meva autora preferida, però no és l'única. I per raons que després veureu, avui us en porto dues que per mi són fonamentals amb el meu bagatge lector. A veure, us les poso bé perquè els veieu. El primer és El mirall trencat, de la Mercè Rodoreda, i porta El mirall trencat perquè és una edició que té molts anys i a la que jo li tinc moltíssim carinyo. Ja veieu que pobret està molt gastadet, i llegint moltes vegades. No és l'únic que tinc de la Rodoreda, he llegit a l'Home, he llegit La plaça del Diamant, n'he llegit diversos, he portat aquest per portar-ne un, no els podia treure tots, però sí que Mercè Rodoreda per mi és un pilar fonamental en el meu bagatge lector. I l'altre és La gent Austen, també porto Emma, tot i que en tinc més d'ella, doncs també per portar-ne un i no treure'ls tots. Jane Austen també és d'aquelles autores que en el meu bagatge literari tenen gran importància. Jo vaig començar llegint el que ara diuen clàssic, Jules Verne, Austen, Bronte, Rodoreda... Aleshores, dues autores que a mi m'han marcat molt, la Mercè Rodoreda i la Jane Austen. Les gatetes poden tenir moltes camades i una gata al llarg de la seva vida fèrtil pot tenir fins a 100 gatets. Per això és tan important l'esterilització dels gats, sobretot els gats de carrer, de colònia, també els de casa, perquè si surten... Bé, no... Deixem-ho aquí. És important. La vuitena premissa ens diu... La setena, perdó. Una saga massa llarga. Per mi tota saga que passi de 4 llibres és llarguíssima. I tot i que m'agrada molt els llibres del John Nesbitt protagonitzats pel Harry Hole, considero que la saga és molt llarga. No me'ls he llegit tots, ni molt menys. He portat El ninot de neu potser perquè és un dels més coneguts, en tinc més, no els tinc tots, ja ho dic, i ni crec que me'ls arribi a llegir mai perquè és que no em dona el temps. Aleshores, les sagues tan llargues, primera, hi ha el perill de que siguin repetitives les trames, i segona, a mi, personalment a mi se'm fan pesades, se'm fan tedioses, jo fins a 4 llibres ho aguanto bastant més. Bé, més em costa molt, em costa per temps, em costa
perquè després les trames em deixen d'enganxar perquè trobo elements repetitius, em costen per moltes coses. I ja dic, tot i que és un autor que m'agrada molt, John Nesbo, i que la saga del Harry Hole m'encanta, per mi és una saga massa llarga. El cor dels gats batega el doble de ràpid que el d'un humà, i en aquest cas la vuitena premissa ens diu un llibre de rima frenètica, aquí ens tornarien a entrar tots els thrillers, però en aquest cas m'he decantat per una saga que podia haver entrat en l'apartat anterior, perquè són 6 llibres de moment, no sé si n'hi haurà més, i per mi ja comença a ser llarga, que és la saga del Berman, del Sebastian Berman. Són llibres trepidants, que no deixen un moment de pausa, que enganxen des de la primera plana fins a l'última, que no donen treva al lector. Els autors són guionistes de televisió i això de sèries de televisió, i això es nota molt. És novel·la nòrdica, negre nòrdic. Són uns thrillers que a mi m'agraden molt, molt. I aguanten molt bé aquests 6 llibres. El 6è ja em va flaquejar. Aquest és el primer de la col·lecció, us he portat el primer. Perquè, per el que us deia abans, per el qual aquest també podia haver entrat a l'apartat anterior, l'únic pues, que bueno, tenia que triar i decidir que és molt més trepidant aquest que no els de Nesbo. Per la qual una saga, una trama trepidant, aquestes. Qui ha vist bufar un gat i l'ha vist enfadat sap la mala llet que poden arribar a tenir. La desena premissa ens diu, la novena, perdó, el millor dolent de llibre. N'hi ha molts que a mi m'han trobat al cor, però com us deia abans, l'Emily Bronte és una de les meves autores preferides, d'aquelles com Austen o Rodoreda, que formen part del meu bagatge d'actor. Comerç borrascoses potser és el llibre que més vegades he rellegit, i no podia deixar de parlar del dolent de la sèrie. El dolent, bueno. A veure, Hedflitz és fred, és venjatiu, és egoista, sarcàstic, però tot i això és impossible no empatitzar amb ell. I és que, tot i els seus actes menyspreables, perquè ho són moltes vegades al llarg de la novel·la, arribes a entendre el seu dolor i arribes a inclús a sentir-lo. I les causes que ho fan i la desesperació que sent, i aleshores acabes, no diria justificant, però sí entenent-lo i empatitzant amb ell. Aleshores, com que no podia deixar de parlar de Cins borrascosos i de Emily Bronte, m'he decidit pues, pel dolent, que per mi tampoc és que sigui dolent, no és el villano ni molt menys, però per Hedflitz, que és el protagonista, l'antiheroi de Cins borrascosos. Els gats perceben olors amb la boca, i aleshores la següent premissa, que és la desena, ens demana un llibre amb els 5 sentits. En aquest cas, per mi, i és indubtable, és el perfum. Val? És un llibre que et fa posar els 5 sentits a la lectura, que en la seva trama hi ha els 5 sentits, no només el de l'olfacte, sinó també el del tacte, el de la vista, el del gust, i són tots. I per mi és un llibre imprescindible a la meva biblioteca, m'agrada moltíssim, i bueno, un llibre amb els 5 sentits, per mi, el perfum. Que més o menys és la història d'un assassí, i ens entraria en moltes de les altres categories, inclús la del dolent, però havia de triar i he decidit portar-lo aquí, amb un llibre amb els 5 sentits, perquè crec que és un dels pocs llibres que he llegit on vegi realment reflexat tots 5 sentits, tant a l'escriptura com a la lectura. Els gats són addictes a l'herba gatera, sembla que es col·loquin amb ella. Aleshores, la onzena premissa ens diu un tema obsessiu. Qui en coneixeu ja ho sabeu, però a més per mostra els llibres que us he portat avui. No és que sigui una obsessió, però és el que més llegeixo i és una de les temàtiques que més m'atrau en la novel·la negra. Només he posat 1, 2, 3, 4, 5 dels que he portat, però més, perquè ja diuen que El perfum també és la història d'un assassí, el de l'Estela Chocarro també és novel·la negra, vull dir,
I els que heu passat pel blog veieu que el que més ressenyo és novel·la negra. Llegeixo de tot, de quasi tot. Però és cert que el que més llegeixo i la temàtica que més m'atrau és la novel·la negra. Aleshores, si parlem d'obsessions, pues sí, novel·la negra. Diu que els gats dominaran el món, això és un dit que s'ha dit sempre i jo no ho dubto gens ni mica, són capaços d'això i de molt més. Aleshores, la dotzena i última premissa ens diu un llibre per dominar el món. En aquest cas us poso la fotografia que li vaig fent al seu dia, on a més veieu el gatet que us deia abans, el Pues, perquè mentre jo intentava fer la foto ell va sortir, vaig trobar la foto tan fantàstica que és la que va acompanyar la ressenya del llibre, i no és un altre que pensa i actua com un gat, clar que sí. Si els gats han de dominar el món i necessitem un llibre per dominar el món, què millor que el llibre que ens explica com hem de pensar i actuar com un gat. Diuen que és un llibre d'autoajuda, a mi els llibres d'autoajuda ja dic que no m'agraden, no el llegeixo, no és el meu fort, però no em vaig poder resistir en aquest. I creieu-me que, no sé si em va ajudar o no, però que vaig riure moltíssim. És un llibre fantàstic per passar una bona estona, és molt curtet, i ja ho veieu que és primet. Ja dic, us deixo la foto perquè el tinc deixant amb una amiga i no el tinc físicament a casa.